També en podeu escoltar un. I aquest comença així. Ja fa molt de temps, és així com comencem a explicar un conte i avancem un conte. Ja fa molt de temps, a temps que comencem, és un bon passatemps, disfrutarem. Començarem amb l'acció, després hi haurà emoció. Llavors tothom preguntarà qui pot ser el guanyador. I què passarà si el fan captiu? És un desenllaç molt emotiu. Us ho diré si m'insistiu. Ja fa molt de temps, és així com comencem. Si volem escriure un conte, així ho fem. Passen coses constantment que t'han emocionat. I et preguntes un moment per què no s'ha acabat. I encara més coses han passat, es fa molt tard i no pots parar. Al final et quedes bocabadat. Ja fa molt de temps, comencem així dient. El de sempre, des del començament, has vingut, però saps què passa ara? Estàs ben preparat, que ja arriba l'hora del desenllaç. Que ja arriba l'hora del desenllaç.